Benvingudes i benvinguts a aquesta xerrada al voltant del tema de la salut sexual i reproductiva, que com sabeu és el tema d'aquest any de la Marató de TV3. I agrair-li doncs, especialment al doctor Josep Estadella, que és llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona, en l'especialitat de Ginecologia i Obstetrícia, i actualment és el coordinador mèdic del procés ginecològic del Servei de Ginecologia i Obstetrícia de l'Hospital de Sant Pau, de Santa Cris Sant Pau. Mm-hmm. El que és significatiu també en el cas del doctor Estadella és una persona molt implicada i molt dedicada a tot el que és els processos d'innovació tecnològica i de salut digital dintre del seu equip i de l'hospital, crec també, no? De ginecologia, no? I doncs, bueno, ja que tenim doncs, aquesta implicació dintre la facultat de participar doncs, en una activitat de la HAC vist per la Marató, doncs, tenia aquesta activitat, doncs, hem demanat suport a l'Hospital de Sant Pau i ara l'any passat ja van col·laborar amb nosaltres i aquest any tornen a col·laborar i conjuntament doncs, ens hem llançat aquest projecte d'intentar doncs, aportar respostes o solucions a uns dels reptes o problemes que tenen els equips mèdics. No? Bueno, doncs ara el Josep Estadella, el doctor Estadella, doncs farà aquesta xerrada de salut sexual i reproductiva la gran oblidada i quan acabi doncs, també farem un petit apunt. Què? I farem un petit apunt sobre l'avís per la Marató. També doncs, comentar-vos no, que aquesta xerrada s'està enregistrant, per tant, si al final de la xerrada en el torn d'intervencions feu alguna pregunta, doncs que sapigueu que la vostra veu queda enregistrada. En principi no agafen imatges del públic, però bueno, si interveniu al final de la xerrada sí que hi haurà l'enregistrament de la veu. Doncs, endavant, doctor Estadella. Val, moltes gràcies. Bueno, gràcies a totes i a tots per estar aquí i moltes gràcies a l'OPC, a la facultat i al deganat per convidar-me per parlar sobre, bueno, sobre el tema de la Marató d'aquest any, que per fi està dedicat a la salut sexual i reproductiva. Val? Per això li he ficat aquest títol de la gran oblidada. És una mica per generar una mica de... No? De remoure una mica la consciència. No? La salut sexual i reproductiva. Val? Ara us passaré un vídeo, que és un vídeo promocional i tot això, però que explica una mica tot el que abarca aquesta salut sexual i reproductiva. Són els vídeos promocionals de la Marató. Tenim la Berta Castanyer. Aquest any, la Marató parlarà de tot això i molt més, perquè estarà dedicada a la salut sexual i reproductiva. I és que totes les persones tenim dret a tenir una vida sexual segura, satisfactòria i sana. Però hi ha moltes malalties i problemes relacionats amb la salut sexual i reproductiva. Malalties que ens poden canviar la vida i que afecten sobretot els joves i les dones. I no se'n parla. Per què? Per això és tan important rebre una bona educació sexual i conèixer el nostre propi cos. La sexualitat i la reproducció és un tema de salut. T'afecta a tu, m'afecta a mi i és per tota la vida. És hora de parlar-ne. Doncs és això, no? És el que diu. Tot això i molt més, no? És una cosa que ens afectarà a tots. Val? I si veiem quina és la definició de salut sexual i reproductiva, què vol dir, no? Això per l'OMS, doncs veiem que no només és l'absència d'una patologia, d'una malaltia que afecti la salut, no? Sinó també és el benestar durant la sexualitat. Val? I per això ens cal molta educació i veurem que hem de fer alguns canvis com a societat en tot això. I d'aquí va la Marató d'aquest any. Val? Si ens fixem en aquesta definició, jo ara us ficaré una imatge que és, aquest és l'hospital on jo tinc el luxe de treballar, l'Hospital de Sant Pau, aquí a Barcelona, val? Que donem assistència a unes 400.000 persones, una mica més de 400.000 persones. Si mirem i veiem, i com ho veurem després, a qui pot afectar els problemes de salut sexual i reproductiva, veurem que pràcticament és a tota la població, val? I veurem que al llarg, per exemple, de totes les etapes de la vida de la dona, poden sorgir problemes que afectin a la salut sexual i que, per tant, també afectin a la vida, a la seva vida sexual i a la seva qualitat de vida, no? Ja des de l'etapa més primerenca, pot aparèixer sagnat menstrual abundant, val? Pot aparèixer endometriosi o dolor pelvià causat per la menstruació, malalties de transmissió sexual, sabem que estan en augment amb els joves.
embarassos no desitjats, també per no tindre una correcta informació sobre els mètodes anticonceptius, infertilitat o subfertilitat, també és un problema que cada vegada ens estem trobant més. Tota la salut mental perinatal, no? el dol, la depressió postpart, o quan hi ha pèrdues gestacionals de les primeres setmanes, avortaments molt primerencs, també durant l'embaràs, la preeclàmpsia és una malaltia que és potencialment mortal i que també no se'n parla, no coneixem això, i que va molt associada a l'edat avançada durant la gestació. Disfuncions sexuals, això pot abarcar tota la vida de la dona. També la menopausa, que està molt estigmatitzada, tenim poca informació sobre els tractaments que hi ha disponibles o en fem poc ús, disfuncions de sòl pelvià, incontinència urinària i fins i tot el càncer ginecològic. Val? Però no només això afecta a les dones, sinó que també els homes també tenim patologies o problemes que poden aparèixer i que poden afectar la nostra salut sexual. No? També malalties de transmissió sexual, no és exclusivament de noies, també els nois joves també han d'estar informats sobre això. Ejaculació precoç, subfertilitat, que també és un problema de parella, no només és un problema de la dona, disfunció erèctil o hiperplàsia de pròstata. Tot això també abarca tota la vida de l'home. I per tant, hem d'intentar conèixer quines són aquests problemes que poden sorgir i identificar-los. I ara deixeu-me que parli de la presbícia. Vale, direu, bueno, què fa un ginecòleg, salut sexual, parla de la presbícia. Pues bueno, la presbícia suposo que sabreu el que és. Els que tenim més edat pues, ho sabrem més, no? Perquè és la dificultat que el nostre ull té amb el temps d'acomodar-se i de poder veure de prop, val? I cada vegada d'anar més lluny. Els que som més joves ja us arribarà, val? Perquè és una cosa que ens afectarà a tots. Val? Ens afectarà a tots. Vol dir que és procés de l'envelliment. Val? Però que tinguem aquest envelliment i que aparegui aquest problema no vol dir que haguem de deixar de llegir, que haguem de deixar de sortir al carrer, no? per poder fer la vida normal, no ens quedarem a casa, no? Tenim solucions, no? Per tant, tot i que sigui una cosa que sigui molt freqüent, tot i que sigui una cosa que sigui el procés natural, no vol dir que sigui normal i que haguem de quedar-nos sense fer res, no? Tothom ho entén, no? Presbícia, ens fiquem les ulleres, no? Perfecte. Aleshores, quan ens trobem, quantes vegades hem sentit això? He tingut tres fills, doncs és normal que tingui petites fugues d'orina, no? Quantes vegades, no? Ho hem d'acceptar? Hem de deixar que això, perquè sigui molt freqüent, ho acceptem que és normal? O busquem unes ulleres que puguin tractar això, no? El mateix amb les sufocacions, no? Tinc sufocacions, però ja se sabe, no? És la menopausa, no? És el que me toca. També, que sigui molt freqüent, no vol dir que sigui normal i que ho haguem d'acceptar. O, doncs, quan tinc la regla passo fatal, però ja se sap, és el que em toca, no? Pues és el que hi ha. Pues això tampoc vol dir que perquè sigui freqüent, que sigui normal i que no ho haguem d'identificar i de tractar. Però amb els homes és el mateix, també, no? Estic amb molta pressió i no aconsegueixo tindre una erecció. Pues bueno, no és normal, s'ha d'identificar i ho hem de visualitzar. I d'això va la marató d'aquest any. No podem tancar els ulls dient que les coses són normals i que, per tant, pues ja està, ja se passarà o ja m'acostumaré o tot, no? Sinó que és molt important visibilitzar aquests problemes. Val? I la marató d'aquest any, per això és tan important, val? Per visibilitzar totes aquestes patologies, totes aquestes coses que normalitzem i tenim molta feina a fer-ho per canviar la societat. Val? Perquè, vulguem o no, estem en una societat on tenim un biaix de gènere molt gran, encara. Per sort està canviant. Val? Però tenim certes actituds encara en què interpretem de forma diferent en funció de si sigui un home o sigui una dona. Si ens mirem què és el sexe i què és el gènere, no? El sexe és el sexe cromosòmic, que això ens ve determinat per la nostra herència de cromosomes, XX o XY, i això determinarà quins genitals tenim i quines hormones produeix el nostre cos. Però el gènere és una cosa, un constructe més social i cultural, val? En el que atribuïm a un rol en funció de si és un cromosoma XY o cromosoma XY, no? Sempre les dones doncs, sempre han tingut rols més de cuidadores, no? Que bueno, són més fràgils, són més sensibles, els homes no, sabes, han de ser durs, han de fer anar a la construcció i fer parets i tot, no? Bueno, doncs, això, que nosaltres ara estem començant a veure que no és el que toca, no? La nostra percepció social i la nostra societat encara estem heredant tot això, no? I estem trencant aquests tabús. Però això també ha permeat a l'assistència sanitària. I si teniu oportunitat de recuperar aquest documental, que el teniu al Trescat, val? El Dona vostè no té res,
ens explica que aquest biaix de gènere a la societat també ha arribat a la salut i les dones consulten més vegades els serveis sanitaris, ometen més el dolor com a patològic, diuen que és més normal, però i també tenen menys exigència en quant a demanar o exigir proves, perquè assumeixen que el que els passa potser és normal. Val? Per tant, estan limitades per estigmes i prejudicis. I això el que pot conduir al final és el que veiem, potser ho teniu molt petit aquí, però que això comporta diferències en l'atenció que donem a les dones quan acudeixen, ja sigui per processos ginecològics o per processos de salut. Diagnostiquem menys la diabetes, els diagnostiquem més ansietats i sobretot, per posar un exemple, moren més d'infarts. No perquè no consultin, sinó perquè si nosaltres ens arriba un home, 40 anys, que té un dolor al pit, pensem en un infart. Si ens arriba una dona que té un dolor al pit, pensem que és ansietat. Val? I és això. I hi ha més mortalitat dels accidents isquèmics amb dones només pel fet de ser dones. Val? També les dosificacions de certs fàrmacs s'han realitzat amb estudis on als estudis només hi havia homes. I per tant, a vegades hi ha sobredosificacions i que no s'han estudiat per les dones. Per tant, s'ha de canviar tot això. I això, que és el que s'està veient ara a l'assistència, a la recerca és el mateix. Si mirem totes les maratons, per ficar un exemple, ja que estem parlant d'això, que s'han fet en els últims 30 anys, veiem que, tot i que algunes maratons s'han repetit, el tema de trastorns cardiovasculars, s'han anat repetint i tot això, fins aquest any no hi ha hagut una marató dedicada exclusivament tampoc, però molt centrada en la patologia de la dona, val? Perquè és salut sexual i reproductiva que abarca tot. Però això ens diu una mica que la recerca també té aquest biaix de gènere, que està esbiaixada. I això que comporta al fi al cap, la menor recerca, la menor sensibilització i tot. Doncs aquí és un exemple de com han evolucionat la supervivència dels càncers de diferents òrgans. Val? Això és dades d'Estats Units, que és de fa uns anys, però bueno, aquí veiem, en principi, hem d'assumir que si les nostres tecnologies, els nostres tractaments van millorant, la supervivència dels càncers hauria de millorar. I això passa amb pràcticament tots els càncers. Tots han millorat la supervivència a 5 anys, en els darrers anys, excepte en dos tipus de càncer. El càncer d'úter, que ha endarrerit, i el càncer de cèrvix, que ha endarrerit. Dos càncers de patologia femenina. Val? Amb la qual cosa, tot això que nosaltres diem, bueno, potser sí, potser no, veiem que sí que té repercussions. I per tant, sabem que les dones i els homes tenim diferents patrons de salut i malaltia, que això condiciona que també tinguem diferents conductes relacionades amb la salut. Les dones també assumeixen diferents comportaments amb l'ús dels serveis sanitaris, acudeixen menys perquè normalitzen, banalitzen els seus símptomes i el servei sanitari respon de forma diferent en funció si és un home o una dona. I per tant, és important canviar tot això i sensibilitzar. I per això és tan important la marató d'aquest any. On podem actuar per millorar? Hi ha dos grans espais on podem. Primer, en l'àrea de reconeixement i diagnòstic de les malalties, que aquí intervé la família, la societat i l'atenció primària. Val? I aquí el que podem fer és sensibilització, educació i millores en el diagnòstic, que és bàsicament la base de la marató d'aquest any. Val? Evidentment no podrem tocar tots els temes que la marató tocarà. Per això ja us convido el 17 a veure'l de tota, les 12 hores de programa. Val? I aquí farem una pinzellada i ensenyarem per què encara tenim molta feina a fer en aquest sentit. I agafarem cinc processos que poden passar a la vida de la dona i com encara tenim molta feina a fer. Per exemple, si parlem del sagnat menstrual abundant, no? Això, en els últims anys, ha canviat molt la nostra societat. I les dones han passat de tindre 40 menstruacions a la seva vida, perquè empalmaven un embaràs amb una lactància, amb un altre embaràs amb una altra lactància, a, doncs ara que ha canviat el patró de la societat, tenen 400 cicles al llarg de la seva vida, amb la qual cosa, si hi ha un sagnat menstrual abundant, té molta més repercussió ara que fa 100 anys, i per això ara tenim aquest problema que anem trobant-lo molt més sovint. Com definim un patró de sagnat menstrual abundant? Doncs és, segons la definició, quan és superior a 80 mil·lilitres de pèrdua menstrual cada mes. Val? Però això és difícil de quantificar. Val? Per tant, hi ha definicions que han canviat i ara és aquí tot aquest sagnat que afecti la qualitat de vida. Val? Però si volem saber quina quantitat de sagnat té una dona, és difícil. Val? Tant és així que sabem que un 30% de les dones patiran sagnat menstrual abundant,
però que només consultaran un 65%. Però el que és més greu és que d'aquestes només les tractarem un 40%, pel que dèiem això de que banalitzem els símptomes, sobretot els símptomes dels altres, que és més fàcil banalitzar-los. Aleshores, és un problema que està infradiagnosticat i infratractat. Val? Per tant, aquí hem de canviar. Com podem quantificar el sagnat? Podem quantificar-ho directament, val? Gràcies a la copa menstrual, doncs ara és més fàcil, perquè algunes estan marcades i sabem els mil·lilitres exactes, però si no tenim mètodes semiquantitatius, no? Que estan, són taules que estan validades i que sabem que en funció de com estan les compreses, els tampons i tot, ens donen una puntuació i que sabem que això, una puntuació superior a 100, per exemple, és diagnòstic de sagnat menstrual abundant. El que passa que és un mètode que és difícil d'omplir en el moment de la consulta, la dona se l'ha d'emportar, ha d'omplir dos o tres mesos, tornar-nos-ho, i és difícil perquè no hi tenen accés. Val? També tenim qüestionaris que mesuren la qualitat de vida, val? En el que també, doncs, en funció de les preguntes i tot, ens poden donar orientació de sobre si està, si té un sagnat menstrual abundant o no, i si afecta la seva qualitat de vida. Val? Però també la població no hi té accés. Val? Per tal, la qual cosa, bueno, doncs són alguns temes que hem de millorar. Hem de sensibilitzar sobre la necessitat de valorar la quantitat de sagnat menstrual abundant, oferir eines per quantificar el seu impacte o la seva quantitat i facilitar l'accés als professionals per a un correcte estudi. I aquí farem un spoiler, no? Això serà un dels reptes que hem proposat pel BITS. A veure si ens ajudeu. El següent seria el dolor menstrual i endometriosi, no? Aquí també tenim un vídeo. La dismenorrea, es decir, el dolor menstrual, no es normal. O sea, esto es algo que deberíamos de conocer no solo nosotras como personas que tenemos regla, ¿no? Sino también los profesionales. El problema es que no hay educación a nivel de ciclo menstrual ni de menstruación, o sea, de nada. Entonces, educación y desde luego que si hay dolor se consulte a un ginecólogo especialista en endometriosis, porque puede ser que tú vayas al ginecólogo y te digan que no tienes nada y es porque no lo sepa ver. Vale, això és tan senzill com això, no? La menstruació no ha de ser una cosa que invalidi. Val? Tots podem tindre un mal de cap un dia, i ens prenem un paracetamol, ens prenem alguna cosa i se'ns passa. Però si tens una migranya, és una patologia molt més greu, és diferent, no se't passarà un paracetamol i has de consultar. Pues amb el dolor menstrual és el mateix. Pot ser que tinguis, és un procés inflamatori la menstruació i per tant pot ser que tinguis certes molèsties, però si això t'invalida, fa que no puguis anar a classe, que no puguis anar al teu lloc de treball, fa que limitis certes activitats socials i tot, és que aleshores és patològic i s'ha d'estudiar. Perquè darrere pot haver-hi l'endometriosi, val? Que és una malaltia que afectarà a una de cada 10 dones, val? Al llarg de la seva vida. Per tant, és molt prevalent. I a part, les repercussions que té és que gairebé la meitat poden tindre dificultats per buscar embaràs quan vagin a buscar-ho o dolor pel dia crònic fins a un 75% d'elles. Val? I el fet de que, això que dèiem, de que banalitzem aquest dolor menstrual, banalitzem els símptomes i tot, fa que des de que la pacient consulta per la primera vegada per aquest dolor fins que es diagnostica, poden passar entre 8 i 10 anys, perquè es va normalitzant aquest dolor, és normal, ja se't passarà, li comenta també a la família, bueno, és normal, ja se sap. Doncs aquest ja se sap pot comportar això. I a més, disminueix molt la qualitat de vida de les dones. Val? Si veiem l'afectació social que té, doncs, bueno, des de que comencen a tindre absències a la classe, tenen absències socials, no? Doncs la seva qualitat de vida, la seva interacció social es veu molt mermada. Val? I per tant, s'ha d'actuar precoçment amb això. Per tant, hem d'eliminar el mite que la menstruació ha de ser dolorosa per se i hem de facilitar l'accés a professionals per un correcte estudi, també. Val? Veieu que tot va sobre sensibilització. Ara és la base d'aquesta marató. En quant a la infertilitat, esterilitat, bueno, també ens falta molta educació en aquest tema. Val? Ens falta molta educació, ens han donat moltes classes als instituts, a la facultat, sobre com no quedar-se embarassat, val? Quins mètodes tenim, però ningú ens ha parlat de com quedar-te embarassat, no? Quan tu vols. I bàsicament hem de transmetre que l'edat és el factor principal. Nosaltres tenim, quan naixem, un número d'òvuls que està definit i que es van perdent de forma inexorable fins a la menopausa. Van disminuint i a la menopausa s'esgoten. La nostra societat està canviant i cada vegada retrasem més aquesta gestació. I sabem que a partir dels 30 anys les capacitats de quedar-se embarassada disminueixen. Disminueixen fins als 40 anys, que ja pràcticament és molt poc probable. Però a més, amb aquesta mateixa edat,
si s'aconsegueix una gestació, hi ha un risc molt més elevat d'avortament. Val? Per tant, això també s'ha de saber. Val? Evidentment, no podem canviar la societat en la que vivim, val? I cada vegada hi ha un retard, doncs, per que es prioritza la carrera professional de les dones, no? L'accés a les dones a diferents posicions de laborals o d'estudis i tot, doncs ha fet que es vagi retrasant. Val? I aquí tenim un deute com a societat per facilitar això i que això no sigui una dificultat perquè s'aconsegueixi una gestació després. Val? Quin problema sorgeix? Doncs que evidentment cada vegada ens trobem més parelles que necessiten tècniques de reproducció assistida. Val? Si veiem l'evolució és clarament, això és 2016, però si seguíssim els següents anys encara és més pronunciada, cada vegada es fan més cicles de reproducció assistida al nostre país. Val? I això augmenta les parelles que s'han de sotmetre a aquests cicles, que no estan exempts de riscos, i també els costos per a la societat, val? Perquè cada cicle de fecundació in vitro és al voltant de 5.000 euros, ovodonació 8.000 euros i inseminació artificial 800 euros. Si ho multipliquem per gairebé 150.000 cicles que es fan al nostre país, bueno, doncs potser aquí hem de canviar les polítiques. Potser és més barat fer polítiques de conciliació que no pagar cicles de reproducció assistida quan hi ha el problema. Per tant, hem d'oferir una millor educació sobre l'efecte de l'alta en la fertilitat, millorar polítiques de conciliació i ajudar a una correcta planificació familiar de les parelles. Quan l'edat és més avançada, poden aparèixer problemes d'incontinència urinària. Val? La incontinència urinària és la fuga involuntària d'orina, ja sigui per hiperpressió, per laxitud dels teixits, val? I el problema que tenim és que és molt prevalent, molt freqüent, però no per fet de freqüent ha de ser normal, i només un terç de les pacients consultaran a professionals per aquesta fuga d'orina. Si no se'ls interroga, ho normalitzaran, ho analitzaran i diran què és el que hi ha. I molta culpa la tenim amb aquests anuncis. Como tantas mujeres, ¡ya voy! Tengo pérdidas de orina y no me avergüenza. Entonces, ¿por qué usamos compresas de menstruación para esas pérdidas? Las compresas Tenadiscreet parecen iguales, pero están diseñadas para funcionar diferente. Te protegen de las fugas, el olor y la humedad. Así te mantienes seca hasta 12 horas. ¡Mamá! Bien seca. Te mantiene seca. Protege como Tenadiscreet. És a dir, si assumim que pel fet de ser mare has de tenir les fugues d'orina, anem malament. No? Hem de saber que això no és normal i que la solució no és buscar una compresa que no faci olor i tot això, sinó buscar ajuda per a solucionar el problema. No? Per tant, la normalització o l'estigmatització d'aquestes fugues d'orina fan que les pacients arribin a modificar el seu comportament social. No van al cine si la pel·li dura més de 2 hores perquè se m'escaparà el pipi. Modifico els meus passejos en funció de si hi ha lavabos públics o no, perquè jo pugui anar-hi, perquè si no tindré fugues. Tenen prejudicis econòmics perquè han de comprar totes aquestes compreses, aquests tractaments, no? Que per evitar tacar la roba, i tot això comporta una pèrdua de qualitat de vida. Val? Per tant, hem de deixar de normalitzar això també, no? Empoderar la dona perquè pugui consultar els professionals i formar els professionals perquè interroguin aquestes dones, perquè moltes vegades no ho diran per aquesta por, per aquest estigma social que hi ha. I a la menopausa passa 3/4 del mateix, també. Val? La menopausa sabem que és el període en el que es deixen de tindre cicles menstruals, i això és perquè, el que hem dit, no? La reserva ovàrica s'agota al voltant dels 51 anys, és quan és la mitja que apareix, però uns anys abans ja pot haver la perimenopausa, que és quan poden aparèixer irregularitats menstruals, val? I tot això és conseqüència de la davallada d'estrògens, que és l'hormona que produeixen els ovaris. Val? Aquesta davallada d'estrògens farà que més d'un 60% de dones tinguin símptomes, que són molt diversos i els més freqüents, els que reconeixem més fàcilment, són les sufocacions, no? Els fogots, val? Però hi ha molts altres tipus de símptomes que poden tindre i que moltes vegades no els reconeixem com a tal. Per a tractar tot això, quan són molt simptomàtics, evidentment, tenim un tractament, que és la teràpia hormonal substitutiva. Val? Però estem a la cua d'Europa, pràcticament, amb l'ús de teràpia hormonal substitutiva. Val? Per què? Bueno, si veiem, no només passa aquí, a Europa també. Només un 4% de les dones menopàusiques prenen aquesta teràpia hormonal substitutiva, doncs, perquè han normalitzat que el tindre sufocacions és normal, perquè hi ha un estigma de, bueno, és que si em queixo, és que bueno, no em toca, ho he d'acceptar, o perquè hi ha hormonofòbia. No? Les hormones produeixen càncer, són dolentes, et maten, etc. Val? I això fa que tinguem estiguem pel terra. Quan s'ha demostrat
que el tractament hormonal substitutiu no només millora la qualitat de vida, sinó que estalvia morts. Val? Ara que, no estem, que hi ha aquesta disminució de la teràpia hormonal substitutiva, hi ha un increment de factors de risc cardiovascular i fractures de maluc en dones menopàusiques, que això sí que mata a les dones. Val? No augmenta el càncer, això està comprovadíssim, però això mata a les dones. Les pacients que tenen una fractura de maluc, un 30-40%, depenent de l'edat, a l'any estan mortes. Val? Perquè demobilització, fan trombosis, tot. Val? I factors de risc cardiovasculars, hi ha infarts, com que són dones, no els diagnostiquem i es moren. Val? Per tant, és un tractament que evita morts, val? Però no l'estem fent servir. Per tant, també hem de sensibilitzar la població de que els símptomes de la menopausa no són normals i trencar els mites sobre la teràpia hormonal substitutiva, val? Perquè això sí que és un tractament que evita morts. Molt bé, doncs ara que la població està sensibilitzada i aquesta serà la base de la marató, val? Però tot i això també podem fer recerca, podem fer innovació. Val? Dintre d'aquest foro doncs, no podia estar sense dir que també podem fer canvis en el procés assistencial i que moltes vegades aquests canvis i cap on estem tirant cap a vegades és la innovació tecnològica. Val? L'Hospital de Sant Pau s'ha fet una unitat funcional de salut digital en què es promociona tota la innovació tecnològica i hem començat a fer moltes coses. Val? Això no tot és de Sant Pau, evidentment, però ja s'estan utilitzant totes les innovacions tecnològiques aplicades a la salut directament. Val? Ja des d'intel·ligència artificial, telemedicina, els wearables, salut mòbil, realitat virtual augmentada, impressió 3D... Tot això ja s'està emprant. Evidentment estan en fases molt inicials, val? Però per això necessitem fons per poder fer recerca i innovació en aquest sentit. Val? Les estem utilitzant per tant pel diagnòstic precoç de malalties, per l'accessibilitat de la pacient i autonomia de la mateixa, per cirurgia de precisió, per monitorització contínua de símptomes, per monitorització remota amb dispositius que la pacient té a casa, milloria de confort en processos invasius o per accelerar la investigació. Val? Com ho fem això? Pues, bueno, la telemedicina, evidentment, arrel del Covid va ser el boom, va ser el desencallant que necessitàvem, no? Ara ja l'estem emprant, no? I s'ha vist que la telemedicina millora, ens ajuda a reforçar intervencions, deixar l'hàbit tabàquic amb embarassades, el suport que podem tindre, també ajuda a tindre una major continuïtat del mètode contraceptiu, les aplicacions mòbils, ens serveix per fer un tracking remot de paràmetres i símptomes que puguin tindre, de tal forma que disminuïm les visites presencials i la pacient guanya en informació i autonomia de diferents patologies. Això tenim molts estudis en marxa en aquest sentit ja. També la impressió 3D també l'estem portant al peu del pacient. Val? Nosaltres des de l'àmbit de la ginecologia, amb impressió 3D, per exemple, de malformacions uterines, tumors ginecològics, que ens donen una informació física de la patologia, la podem veure a la mà, no amb una imatge d'una ressonància, una ecografia. No? La pacient pot entendre molt millor aquesta patologia si la veu i també es pot permetre una planificació quirúrgica. Val? Aquesta és una imatge de l'Hospital d'Ottawa, em sembla que és, a Canadà, on es va fer aquesta reconstrucció d'un úter amb molts miomes, molts tumors benignes, però que s'havien de treure tots per aconseguir una gestació posteriorment. Van fer aquesta impressió 3D i van publicar doncs, bueno, la cirurgia i van planificar-la junt amb la pacient tenint aquesta impressió en mà. Val? Però aquesta reconstrucció prèvia també ens permet plasmar-la mitjançant realitat augmentada dins mateix de l'acte quirúrgic. Nosaltres tenim aquesta reconstrucció 3D que la traslladem a sobre de la imatge durant la cirurgia i ens permet localitzar on està el tumor per fer l'incisió, per ser molt més selectius. Veus? Sabem que si anem per aquí trobarem el tumor i aleshores anem sobre a buscar el tumor, sobretot en cirurgies que són més difícils. En aquest cas es tracta d'un mioma, una patologia benigna, però ens pot servir també per detectar algun gangli, alguna cosa que és més difícil de veure i això ens localitza in situ en la mateixa cirurgia. Val? Podem treure la peça sabent quina és la millor ruta en el mateix moment. Val? Això pot ser amb múltiples miomes, en el que també aquesta representació, veieu a quins els representa i aquí sabem on els hem d'atacar i a través de quines incisions podem anar. També fem servir la realitat virtual com a milloria del confort de la pacient amb diferents procediments ginecològics. Mitjançant a Sant Pau estem fent un estudi que ja l'hem finalitzat i que publicarem dades sobre la milloria del dolor en processos d'histeroscòpia, que són processos dolorosos, que amb això millorem la sensibilitat dolorosa de la pacient, però també en la realització d'amniocentesis, que són puncions per treure líquid del fetus, bueno, del líquid amniòtic de la bossa del fetus, o també durant les etapes més primerenques del treball de part. Aquesta relaxació millora el dolor. I finalment,
Això és el que costa més, ja ho sabeu també vosaltres. Tot el tema d'intel·ligència artificial, machine learning, ja s'està emprant en clíniques de fertilitat per detectar amb microscopia electrònica quins d'aquests embrions seran, tindran alteracions cromosòmiques o no, en funció de machine learning, i estan donant precisions molt altes, més del 95% de fiabilitat, la qual cosa, això ja està començant a entrar. Val? I també està començant a valorar-se la necessitat de la valoració del batec cardíac fetal, buscar patrons que ens prediguin quin és el benestar del fetus. Sabem que el fetus està dins d'aquesta bossa, és difícil moltes vegades de veure aquest benestar. Això no ha canviat des de darrers 150 anys, és la monitorització que fem en paper i tot, però la detecció de certs patrons que ens puguin predir com està el fetus a dins de la panxa de la mare, doncs ens pot permetre, si hem de fer alguna actuació més precoç, si hem de finalitzar l'embaràs, si hem de fer una cesària urgent, o coses que ara mateix nosaltres no podem predir, la interpretació és molt subjectiva. Val? I aquí un altre spoiler, aquí també serà un dels reptes que us proposarem a la Hackathon. Molt bé, i ja per finalitzar, val? Com us deia, la base de la marató d'aquest any sobretot és la visibilització d'aquesta patologia, d'aquesta normalització de malalties de la salut sexual i reproductiva, i que a partir, quan tinguem això assolit, nosaltres evidentment podrem innovar i podrem fer recerca sobre aquests pacients. Però ara com ara, centrem-nos primer en aquesta fase, que és la més important, i després ja podrem passar a la posterior. Val? I per mi ja estic. Ara no sé si el Dani volia fer un... Bueno, abans d'això, no sé si algú vol, o alguna, vol fer alguna pregunta. No? Tot ha quedat superclar, de veritat. Doncs, si no hi ha preguntes, jo he d'agrair que hagis vingut, que hagis fet la xerrada pels que hem vingut, que jo crec que jo almenys he après moltes coses, no sé vosaltres, però jo molt. Hi ha coses que havia normalitzat i no havia de normalitzar. Per exemple, l'anunci aquell del Tena no sé què, sí. Estava normalitzat per mi. I gràcies per fer dos spoilers. De fet, el Josep és part de Sant Pau i és que organitza la Bits per la Marató amb nosaltres, la Facultat d'Informàtica, Barcelona Supercomputing Center i el Hackers UPC. I hi ha dos reptes que ha fet spoiler. Un és l'últim, el del feto, mirar el cardio, i l'altre el del Sant Nat. Vale? Hi havia un altre que estava pendent, que també era... Que ha quedat en la recàmera. Sí, aquest ha quedat en recàmera. I res, doncs agrair que hagi vingut, hagi fet difusió, que és un dels objectius de la Marató de TV3, sobretot és això, la malaltia de salut sexual i reproductiva. I bé, participarem tots plegats i juntarem esforços ja a més tècnics en la Bits per la Marató, que ja coneixeu, aquest és el cinquè any que ho fem. I bé, aquest any és de la salut sexual i reproductiva. Aquí teniu el QR, si els que vulgueu encara es podeu apuntar. Queden poques places, la veritat és que estem gairebé full de gent que vol participar en la Hackathon, o sigui, però encara podeu. I també podeu fer un donatiu. El donatiu no és que vagi a l'activitat, és directament a la Marató de TV3. Però bueno, si la feu a través de l'activitat, pues sempre ens engresca. No? L'any passat van aconseguir uns 2.500 o 2.600 euros, el qual està bastant bé. Si entreu i mireu el donatiu, nosaltres ens posem un llindar, però és una mica de fer la gràcia, perquè és 1.001, vale? Perquè és un número binari. Però esperem superar-lo, com sempre. Vale? I res, no sé si ningú vol fer una pregunta, doncs jo... Sí? Ah, mira, la Beni. Espera. Hola. Sobre el tema de la menopàusia, que has dit la medicació, quan se t'ha poden donar aquesta medicació o l'has de demanar tu? Perquè em sembla que a ginecologia no ens han dit mai això, que funciona ni que tens opció. Normalment la teràpia hormonal substitutiva s'aconsella sobretot, sí o sí, si hi ha símptomes de la menopausa. Val? Evidentment, si no tens símptomes, hi ha tractaments que es poden suplir que no siguin teràpia hormonal substitutiva. Però idealment s'aconsella els primers anys després de la menopausa, els primers 5 anys, normalment s'aconsella, sobretot només si tens sintomatologia vasomotora segur. Val? I és una teràpia hormonal substitutiva que és veritat que hi ha hagut estudis fa molt temps que van dir que hi havia un increment de risc de càncer de mama, però després s'ha vist que eren subanàlisis que estava feta amb una medicació que ja no està obsoleta, que amb la medicació que hi ha ara, sobretot que són fàrmacs que són biosimilars als que està produint, de fet amb dosis molt més baixes que les que produeix el teu ovari, els primers 5-10 anys després de la menopausa, que són els més crítics,
normalment aquest, no incrementen cap tipus de risc a nivell de càncer i sí que milloren tot el tema de qualitat de vida. Val? Però sí, és el que deia, moltes vegades no és només una sensibilització de la societat, sinó també dels professionals sanitaris. El problema que tenim és que l'estigma de la teràpia hormonal substitutiva va ser tant per les dones, per la societat, com pels ginecòlegs. I ens trobem amb un gap, encara hi ha gent que se li va dir no ho prescriguis mai i per tant no estan formats com a tal i per tant si no estàs format tampoc ho preguntes perquè si no tampoc sabré com donar-te resposta, val? Però això s'ha de canviar, hem de formar la societat però hem de formar també els professionals perquè tinguin habilitat en poder tornar a prescriure, a represcriure la teràpia hormonal substitutiva, val? Però sí, normalment és entre els 5 i 10 anys primers després de la menopausa, segur. Moltes gràcies. Res. Sí, m'ha sorprès les diapositives que has presentat, diguem-ne l'ús de la tecnologia, diguem-ne la pràctica mèdica, m'ha sorprès, no? Llavors, una pregunta molt genèrica, no només lligat al que hem parlat avui, a la xerrada, sinó diguem-ne quina expectativa teniu, com penseu que canviarà la professió o la medicina actual en l'ús d'aquestes tecnologies, si realment bueno, és una cosa molt pròpia vostra o és, diguem-ne, un corrent que realment està aquí jo per quedar-se? Jo crec que hi ha tecnologies que hi ha estan implementant-se, tot el tema de telemedicina, monitorització remota de pacients, això després del Covid n'hem après molt i s'han quedat moltes, nosaltres hi ha moltes pacients que ja estem i que això canvia la nostra pràctica, nosaltres hi ha pacients que les estem seguint a través d'apps mèdiques, sobretot pacients amb endometriosi, nosaltres estem seguint-les amb una aplicació en la que els fem la primera visita i després, a part de les visites que puguin tindre, tenen aquesta aplicació on fem una monitorització constant de símptomes, escales de qualitat de vida i detectem quan, més precoçment, quan tenen dolors, quan tenen complicacions, quan tenen efectes secundaris de la medicació, que d'altra banda ens n'adonàvem quan arribaven al control dels 3-4 mesos i ara ens n'adonem molt més precoçment. Val? Això ens ha fet canviar que nosaltres les nostres consultes no són totes de presencials, sinó que tenim un parell d'hores en què són, doncs, hem de mirar tot el front page nostre amb tots els pacients, mirar quines tenen alertes, quines tenen missatges i tot, ens està fent canviar i tot això segur. Tota l'altra resta de tot el tema de que canviarà segur en breu és tot el tema de les dades de salut. Tot això és un meló que està per explotar, les dades de salut. Ara no se sap ben bé qui són propietaris de les dades, però el pacient serà segurament que serà propietari d'aquestes dades i són les que necessitarem segurament totes les dades de wearables i tot això per a combinar-les i poder veure patrons per a trobar i detectar precoçment malalties, que això ja està passant, no? Això ja Apple està fent molta difusió de que detecta arrítmies amb els seus Apple Watch i tot, però això entrarà. I després hi ha altres que costarà més, no? Tot el tema de realitat augmentada sobre la cirurgia i tot això té costos associats i tot, i de moment està en fase molt experimental, però la impressió 3D, nosaltres a Sant Pau tenim Sant Pau 3D Lab, val? En el que ja és un servei no experimental, sinó que és de l'hospital, en el que si un clínic té una patologia que no pot interpretar bé les imatges, pot acudir i li fan una impressió 3D, una representació gràfica o una impressió física per a planificar la cirurgia, i això ja està aplicat i tot. És evident que hi haurà centres que serà més ràpid o més lenta aquesta adopció, però cada vegada anirà més. Alguna pregunta més? Només comentar que el repte que queda en stand-by, per si hi ha algú interessat a la sala, ho farem una proposta de treball de fi de grau o de màster perquè es pugui treure. O sigui que no queda en stand-by, no li hem dit que no, és que apareixeran dos reptes més, segurament un del Banc de Sants i Teixits i de l'OOD i un altre de l'Hospital del Mar. I de fet, alguns dels temes que ha tractat aquí el Josep sortiran com a repte. O sigui, com els wearables per intentar veure la fertilitat, difusió de les malalties, una de les, dels objectius de la marató, i també temes de fertilitat en homes. O sigui, això també segurament sortirà com a reptes de la PITS per la marató. Per tant, esteu atents, que encara, si aneu a la web, ja veureu els dos reptes de Sant Pau, però hi ha dos reptes que sortiran que també seran xulos. Si voleu venir, ja sabeu, podeu ajudar. I si voleu donar, també, tot anirà a la marató. Que al final serà per a fer recerca,
fer més investigació, difondre més, al final és l'objectiu. Vale? Moltíssimes gràcies. Fem un aplauso, no, a les piques. Gràcies.